Hola, em dic Elsa, tinc 17 anys i estudio segon de batxiller. Hola, em dic Ariadna, tinc 14 anys i curso tercer de l'ESO. L'obra de teatre que anem a presentar s'anomena El miracle d'Anna Sullivan, de William Gibson. Aquest llibre tracta sobre la història de Helen, una xiqueta que en tan sols uns pocs mesos de vida sofreix una malaltia que la deixa sordomuda i cega. La seva família busca un remei per a aquest problema i contacta amb diversos metges, fins que un es recomana a Anna Sullivan, una xica que era cega i pot ser la solució per al problema d'aquesta família. Els sentiments que ens han despertat aquest llibre és angoixa i tristor, ja que Anna ho passa realment mal intentant aplicar-li disciplina a Helen. I a més li suma que els seus pares no fiquen de la seva part per a que faci bé el seu treball. Des del meu punt de vista, la protagonista actua d'una manera constant i amb molta paciència, ja que la família no li posa gens fàcil per educar a Helen. Jo actuaria igual que la nostra protagonista, encara que jo tinc molta menys paciència que ella. Ens ha agradat el llibre perquè mostra una realitat que si no tens algun familiar així, no dones compte de totes les dificultats que pateix. I a més, te fa mirar la vida d'un altre punt de vista. El recomanaríem a gent de la nostra edat, ja que tenim la suficient comprensió lectora com per entendre tot el que el llibre ens conta i donar-li visibilitat a la gent que pateix aquests problemes i dificultats, ja que no ho tenim molt en compte en aquesta societat. Ha sigut un plaer llegir aquest llibre i participar en aquest projecte. Adeu! Jo no actuaria... No, si era això, jo actuaria igual. Mira que somia que passava això. Ja que Anne ho passa realment mal, és que Anne, perdó. Mira que era jo la que deia. Sí.